Alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, membres del Govern, president de la Generalitat, president de SACOT, Antoni Abad, tots els amics de l'empresariat que som presents aquí, bona nit a tothom. Sigueu benvinguts i benvingudes a Barcelona. És un honor que la capital de Catalunya aculli per segon any consecutiu la nit de l'empresariat que organitza SACOT. Som conscients que Barcelona no és només Barcelona, Barcelona és també la regió que l'envolta. La nostra ciutat no s'entendria sense el conjunt de relacions que tenim amb els territoris que en són immediatament veïns, i per això la Barcelona econòmica també és molt important, no? I també per això és molt satisfactori per nosaltres poder acollir avui una organització empresarial sorgida a Terrassa, precisament perquè ha sapigut també anar més enllà. Com dèieu abans, el títol que heu triat per aquesta nova edició de la nit de l'empresariat té a veure amb aquestes paraules, volatilitat, incertesa, complexitat, ambigüitat. Evidentment, tots sabem que aquests són condicionants que determinen no només el funcionament de l'economia, sinó també la situació dels governs, la situació de la ciutadania. La majoria de la ciutadania viu aquests temps com temps d'incertesa, de volatilitat, de complexitat també i d'ambigüitat. I en aquests temps, precisament, nosaltres considerem que calen valors que serveixin de guia i calen també nous models que serveixin d'inspiració. Valors com l'esperit de rebel·lia positiva, al qual feia referència Antoni Abad el 2013, precisament, amb motiu de la seva reelecció al capdavant de SACOT. Ell deia, estem en rebel·lia, però ho estem fent en positiu, implicant-nos en els processos, fent propostes, desenvolupant nous projectes i cercant alternatives. És el que deia llavors. I jo estic molt d'acord i és una actitud que, com sabreu, és una actitud que comparteix el govern que represento aquí. Som conscients que venim de moments molt difícils, on moltes coses no han funcionat bé, no han funcionat bé des del punt de vista econòmic i no han funcionat bé des del punt de vista polític. I per això necessitem nous marcs i nous models nacionals, nous models socials i nous models econòmics. La crisi que vivim avui en dia és, des d'aquest punt de vista, també una oportunitat. Com es diu molt sovint, seria cínic en aquest context no reconeixent que aquesta crisi està colpejant de manera molt brutal no només a l'empresariat, sinó sobretot a les famílies, als treballadors, a la gent més vulnerable del nostre país, però sí que tenim l'oportunitat d'aprofitar aquesta conjuntura per sortir endavant precisament a partir de nous models. I per nosaltres, com a govern, aquesta conjuntura és una conjuntura que ens obliga a decidir, i poder decidir comporta també recuperar sobirania, sobirania per decidir el país en el que volem viure, per decidir amb sobirania quin és el model econòmic que volem, per decidir amb sobirania quin tipus d'empresariat necessitem, per decidir amb sobirania una nova relació fins i tot entre allò públic i allò privat, construint una economia plural, una economia que estigui a l'alçada dels reptes d'un món globalitzat, que és aquest món del segle XXI, aprofitant el millor que tenim, la nostra economia privada, un sector públic que sempre ha de ser robust i fins i tot un sector cooperatiu que aquí a Catalunya és molt important i la gent de Terrassa ho sap molt bé. Per construir aquestes coses jo crec que hem d'aprofitar moltes coses que ja estan en marxa, en realitat. Per exemple, aquí a Barcelona hi ha un programa, que és el programa Reempresa, que amb la col·laboració de SACOT precisament ens ha permès posar en contacte autònoms i empresaris que volen cedir els seus negocis amb nous emprenedors que volen continuar l'activitat preservant els llocs de treball. Em sembla que aquest és un exemple dels laboratoris en els que necessitem cercar noves formes de pensar l'economia al servei del país i al servei de l'interès general. Acabo insistint, nosaltres veiem en vosaltres uns aliats en la definició d'una ciutat que ha de ser més justa, però precisament perquè ha de ser més justa ha de ser també més eficaç, més pròspera i més equitativa. Moltes gràcies a tothom, moltes felicitats a tots i a totes les premiades i molt bona nit de l'empresariat.